A chi può dire che la mia madre a quel tempo si trovava alle scuole, perché la mia madre è originaria di Tach, studiava, allora chi già diceva che avevo lavorato a Carmos, e l'altra alla sala. Allora era il nome alla sala, come la riviera della grande scuola, alle scuole carriera alla sala. E io demoravo da quel tempo, speravo che sapevi le cose come fosse la sala. Carbonies de la sala occitan, sen lo saber, canto l'internacional la cançó del desesper, canto l'internacional la cançó del desesper. La mina, per esempio, a quella a Ubin, del temps de Richelieu, se pletava lo carbó. Ma quella pasta anche tal de minas, quella de trau che non faceva per campo, perché il carbó arriva a flor de terra. Aquel carbó era expediat pel riualt fins a Bordeus. Al partició al pur d'aquest, un cop que podia pas se fa tot l'any. Pen de l'estiu trageu el carbó e pen de l'hivern partició perquè les aigües eren altes. Après a causa del temps de Louis XVIII, que el duc de Casa venia a instal·lar les mines de Casavila. S'apel·lava pas de Casavila, s'apel·lava la sala. Temps de la restauració de la Segunda República, també de l'imperi fanet de l'altra República, però la gran expansiva fu après la guerra de 70, perquè com la Lorena era perduda, s'ha fet un più gran desenvolupament de la mina del Mezzo e de la mina fundariosa e usinos. El centre del país a quella Ubin, més a Ubin era conegut en Guaire com era la capital de la República. Cal saber també que al començament hi havia pas estrangers a la Casavila, era perquè l'accents del país que anava a treballar. Això que hi ha de curiós, havíeu presos de costum o de treball com a la campanya. Per exemple, per muntar el carbó, muntava el carbó amb d'esques, perquè hi havia explotacions en cros e l'explotazione è coperta, in cosa quello di trauma per la galerione. Allora, per montare per le seccares, montava il carbó esattamente come se vendevamo abans il llac. Io faccio delle lecche a me di vins o di salses, mettevo il carbó dins aquestes lecques e montavo per le seccares. Los grandos d'un copero la puliso dins el vent per saquejar la misero qu'han trigut seren batrin, per saquejar la misero qu'han trigut seren batrin. Ici, l'apparaît des fusillats. Sur le plateau des forges, en 1961, l'armade y esprouvait les chasse-peaux à quels fusillats de fabrication moderne contre les carboniers qui bramèrent la dignité et le droit de vivre. Dal pensarat che se levo, saluden l'accordeon, cal comprèn la nostra grevo, Jaurès és al Panteón. D'aquell temps, davant la guerra de 14 o après, la descoberta que era considerada per carboniers és terrible, perquè a quart d'interpretació en cel obert, se facia a la pala i a la pica, en ple soler l'estiu, en ple hivern l'hivern, tots som de fora, això fa que en descoberta faciau som que treballar el que eren els camps durs, quan no punició, tant a treballar en descoberta. El món no mai treballar al cross, que no pas en descoberta.
la guerra de 40, poi si è passato un po' come nel 770, tornando una van alla mina della Sala, perché l'onore era in intervista, ecco fa che è passato di calciotà la guerra di Francia, perché cada volta c'è una guerra disastrosa per la Francia, a tornare a fare van alla mina della Sala. Perché can nacionalitzar les mines, el que ho era nacionalitzat, l'explotació de la mina, no és pas la comercialització. I a la causa per comprendre, perquè al pere sense Lletol hi havia una mina que s'appella Cruetzos, perquè la mina de Cruetzos fu pas nacionalitzada, perquè era troppo piccola. Encara si fa l'explotació amb medalles, o de mignolchi o de dins, e anche la mina encara può basare. Ecco fa che a quella prova che non patrona che una mina può vendere un carro. Allora, dopo la nazionalizzazione, si comincia la modernizzazione. Allora, la modernizzazione consiste a crompare la palomeccanica, ecco fa che l'explotazione è descoperta, venga, come dice, rendable, c'est-à-dire che quando abbiamo sempre unos amb 20 giorni di lavoro. Rompero de camión perché davanti a quello de carretto che portava cose e tutte cose elettriche. Allora la direzione delle Uglieres decidiva di bajar progressivamente le coses e di mantenere son che la descoberta. La plegare in pas l'esquino, agitats nos paisans, volent guardar nostro mino, l'upà de nostres infants. En 62, quan torneu, hi havia pas comprensiu d'aquells problemes nacionals. Les Uglieres sur un plan nacional e hi havia pas que l'Atzenguero sur plaça, però jo sur un plan local. Més per cosa que d'aquell moment cresi que fu la presa de consciència de això que se passava, que si ara a Lió, que se passaren a Benadiu d'aquell temps, que a l'època entró d'aquell temps Lió s'ocupava de causes literàries. Aquel momentiero per la pena de s'ocupar de llengua i de literatura en tot el país se l'almina de cap perquè l'almina partixo el comerç se'n vol. Aquí si è fatta la greva della fame alla Sala. Aquí, dins la greva della fame hi havia dei comunistes, hi havia per exemple Pradel, che era sune fan, devia essere professore di scuola libera. E per dire che il movimento della greva aveva preso una allure che era pas come davanti, hi havia
d'organització, hi havia de persones que hi havia même la FDS, la Federació Sindical de Sindicats Agricoles, que tinguem per... Però crisi que la cosa que podia pas tenir, d'un pas. Aleshores pensi que, evidentment hi havia un problema ben més important. A la sala, per cosa havíeu dit, que havia un gran home, que el deia següent, un home que s'apelava Ramatier. A la sala havíeu tots són dits, tant que volen Ramatier, hi haurà la sala. El Ramatier faguet, això que poguet, pareix. Fem moriet a la sala valenta. Canten l'Internacional o la cançó de nostres pers. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver. Les coses foren pagats, la descoberta foret mantenuda. Ara vam començar el món per trobar activitats suplementaris per reemplaçament. Allora aquí venga el valorec, venga l'usina, ma tot això on ha pas que d'impressió per guardar per atrapar la gent. C'est-à-dire que tocava del centre del governament per venir a fer semblant d'obrir la manufactura. Après, al cap d'un any, de 3 anys, dijou que pas rentable, basava la manufactura, e anava començant a com anava a començar així al mercat d'or, un any i més ho hem d'acabar. Però ara per posar l'utopia. Canten l'Internacional o la cançó de nostres pers. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver. Los carbonies de la Salo nos han mostrat lo de ver. Jo aquí fa un paral·lel entre això que s'ha passat en Copera i això que s'ha passat en Ruega hi ha dos rius, hi ha el Bas Ruega, Vilafranca, la Sala, i hi ha el Nou Ruega així. I ara cada cop hi ha un moviment dins el Bas és pas estan dins el Nou. I cada cop